les novetats del vespre i en Sergi Gómez d'aquest lot fa pràcticament un minut que ha començat en fila i coronarà el Piu Sembla. Continuem aquí en directe després de l'informatiu vespre per la nau, aquesta velocitat en què hem entrat, però és que hem tornat en directe en la retransmissió del Pia de Sant Antoni. No, Miquel, no m'ho podem treure. Miquel, Joan, jo ja no sé què vos he de dir. Això és increïble, en Sergi. Ha sigut un dels homes més preparant de pollença sense cap d'obtenir un. Ha pujat sempre amb banys impars. Sergi Gómez, 2015. 2015, ha pujat 2011, 2013, i el guany de 2000. Ja tenim. El guany serà el cavallet, un mig cavallet de Sant Sebastià. Joan, què està passant? Compte amb mos. Nen, si t'atreveixes a compte amb mos, què està passant? Ara mateix! L'estan escridassant, en Sergi. Molt sap greu que l'escridassin, però també ho entenem, eh? Ens hem de col·locar les dues parts. Ara mateix som a peu de soja. No entenc que l'escridassin, perquè si un pot pujar, considera que ha de pujar. Ja. Té tot el dret, eh? Molt trist, molt trist! Quatre vergonya! Egoista! Si un ha de pujar, si un ha de pujar, ha de pujar. Si un sap que pot pujar, ha de pujar. Egoistes! Si un pot pujar, ja trot. Tot basta, n'hi ha molt de pollencins. Si un pot pujar, ja trot que ho ha d'intentar. En aquest moment s'ha de crits. Joan, estàs en una situació complicada. Sí, ara mateix aquí hi vas. Allà opinions enfrontades, sincerament. Sí, exacte. Serà un tipus polèmic. No diré aquí, però hi ha hagut gent, hi ha hagut els lots que han pujat als interiors, que han xerrat de... No diré. En Sergi Gómez acaba de rompre. Acaba de coronar el pi de Sant Antoni. Qui pot coronar el pi de Sant Antoni? Jopens. Això està de puta merda. Jopens, si el pot coronar, ha de coronar. És així, tio, és qüestió de força. És qüestió de força. Qui el pot pujar, ha de pujar, no? Ah, no, i sí. Ja davalla ràpidament, en Sergi. Davalla molt ràpidament. No ha agafat ni l'escenalla. No sé si l'ha deixada. Joan, no sé si ha deixat l'escenalla. No, mare. L'ha deixat de dir un altre jove. Si qualcú el pot pujar, l'ha de pujar. Si qualcú el pot pujar, l'ha de pujar. No tothom estarà d'acord. Joan, no tothom estarà d'acord, exacte. Ara esperen que passi i serrem amb ell. Sí, hem vist a Joan que ha deixat l'escenalla dalt, ha rompit la bossa de les paperines, hi ha un altre lot, no sé si Miquel... El reconeixem, aquesta lot de la camiseta vermella? No, ara no el reconeix, ara sí d'esquenes, però la pujada ha estat espectacular. La pujada ha estat impressionant. Ha pujat sense saber venir, no? Ja deia, la segona corda en dues passes més ha estat en el ternal. La veritat és que la tècnica d'en Sergi Gómez és espectacular. És espectacular. Però tot on baix, en Joc ha pujat, sí senyor. En Sergi ha tornat a baixar i tenim aquesta altra nota. Aquí hi ha moltes amics d'en Sergi. Anem, Joan, anem a escoltar-los, a veure què diuen. Som amb moltes amics d'en Sergi. Si un pot pujar, l'ha de pujar, o no? Sí, l'ha de pujar. L'any que ve fareu més via, l'any que ve fareu més via. Me cago en Déu. Si un té força, l'any que ve fareu més via. Si jo he guanyat un sopar, a Can Pedrín, oi, que per pujar la primera corda. Au, ja hi bufareu, ja te viu. Això serra un amic d'en Sergi Gómez i té tota la raó. Si un té la força per pujar-lo, l'ha de pujar. Clar que sí. Si un pot pujar, que pugi. Si és el primer minut, com si fa dues hores. Un pi més ràpid de la història és Sergi Gómez, tot i és. Sí, puta grap. Puja-hi tu. Joan, però també volem sentir les opinions dels que estan en contra. Nosaltres volem ser equitatius, Joan. Volem contar què és el que passa avui a la plaça. Volem començar amb un gust amarg de balla, de balla del pi. Però s'han demanat una lotja a opinar al contrari. Anem a veure. Pujar com a bon pollenci opin, que ha estat un pot tongo, perquè pujar en dos minuts opi, fa un pot de comèdia, això. Ho pot fer qualsevol? Hi ha diferents pollencins que volen intentar i cada any ho puja el mateix. Com pujaria després d'ell? Jo... Sergi ja és a baix. Mira, en Sergi ja és a baix. Joan, xerra amb ell. Vinga, Joan. Ja el té a vora.
reducció molt de...